dades obertes són un dels aspectes claus de les polítiques de govern. Les polítiques de govern obert, bàsicament, el que busquen és apoderar la ciutadania. I com persegueixen aquest objectiu? Doncs, donant el màxim d'informació pública a la ciutadania perquè aquesta l'utilitzi per ajudar a les administracions públiques, al poder polític, a construir les polítiques públiques i avaluar les polítiques públiques. A fer-ho de la forma més oberta possible i de la forma més participativa possible. I això no és possible sense informació i sense dades obertes. Les dades obertes tenen un gran avantatge en les polítiques de govern obert i és que són dades que estan en brut, que es treuen directament de les bases de dades i per tant permeten a la ciutadania que confiïn en aquestes dades, perquè es creuen que són barasses, que no han estat transformades ni revocades. Ara, perquè siguin realment útils, cal que vagin acompanyades d'altres polítiques, no? Cal que estiguin ben catalogades, ben estructurades, que siguin fàcilment consultables, cal que hi hagi eines gràfiques i interpretatives que permetin a la ciutadania utilitzar-les, construir eines d'anàlisi de les polítiques públiques. Les jornades que avui estem fent són molt sobre això, sobre com amb l'ajuda de la ciutadania podem aconseguir multiplicar l'efecte positiu de les dades obertes i construir entre tots un govern obert. Un govern on la ciutadania construeixi les polítiques públiques conjuntament amb el poder públic. Tenim la capacitat de produir les nostres dades, de governar-les per resoldre problemes que ens interessen. I aquestes dades que produïm els ciutadans poden o bé complementar les dades obertes oficials, com hem fet a la plaça del Sol amb el soroll, combinant en el sentit, o poden contraposar-les, les dades oficials són unes, i els ciutadans resulta que tenim moltes mesures, això ens ha passat a Kosovo, mesurant la qualitat de l'aire, o poden obrir un problema que les administracions públiques encara no han vist, com les unitats a Bristol que van descobrir nosaltres. La col·laboració entre ciutadans i dades obertes em sembla fonamental per empoderar la societat i per crear nou valor amb les dades que recullen. Les dades obertes són una necessitat pel periodisme actual. Ja va començar a entrar-hi fa 4 o 5 anys quan les administracions, a través de la llei de transparència, es va posar forta en obrir aquestes dades i realment el periodisme les estem explotant i encara les podem explotar molt més, no? I això requereix un esforç per part dels professionals de la informació, els mitjans que es conscienciïn i també veiem que a l'hora que els fem servir els lectors ens ho agraeixen perquè els gràfics amb aquestes dades donen més explicacions i donen més context. Dit això, per la professió són molt importants les dades obertes, però en realitat les dades obertes són importants per a tota la ciutadania. I jo considero que un dels reptes més importants que té l'administració en aquest moment no és tant obrir moltíssims datasets que sí, perquè obliga la llei i perquè qualsevol ciutadà es pot fer una pregunta i veu un repositori i està molt bé, sinó el gran repte és com fer que la ciutadania s'assabenti de tota la tasca que està fent l'administració. Veig que l'administració té molta voluntat, veig que té una càrrega molt feixuga interna per organitzar-se i per fer que internament aquestes dades siguin públiques, però després té el gran repte, que és com arriba als barris, com arriba a fer que la gent sàpiga que té aquesta informació i la pot utilitzar pel seu dia a dia o per la seva tasca professional. Hem de presentar l'estratègia de dades obertes al Mobile World Congress, on hem evidenciat el canvi de paradigma que estem vivint dintre la nostra organització, dintre la Generalitat de Catalunya, amb l'àmbit de l'obertura de les dades. Hem passat d'una open by law, és a dir, que obríem allò que la llei, que la normativa ens obligava a obrir, a un canvi, un gir de 180 graus, on ara és open by default, és a dir, que obrim tot allò que no hi ha cap normativa que ens protegeixi. I això penso que és un canvi molt important. I a banda, anant una mica més enllà, el que pretenem amb aquesta nova estratègia de la Generalitat és també donar eines a la ciutadania perquè aquestes dades que posem a disposició d'ella no només siguin dades, sinó que la puguin convertir en informació. Pensant en una ciutadania informada, una ciutadania crítica, una ciutadania que tingui un paper actiu a la societat, la primera passa per això, que succeeixi, és tenir accés a informació. I serà molt difícil que estiguis informada si no tens un accés obert a les dades públiques que tenen.
de les administracions públiques. Evidentment, l'accés a la informació és imprescindible, però no suficient. O sigui, necessitem no només un accés a les dades, sinó també uns canals institucionals per poder participar. O sigui, la idea és que la ciutadania estigui prou informada perquè pugui tenir una capacitat real d'incidir. Per això també necessita saber com es prenen les decisions, qui les pren, quina capacitat d'influència tenim i, evidentment, després com s'executa aquestes decisions polítiques. O sigui, la idea és que la ciutadania no només participi cada 4 anys en les votacions, sinó que tinguem un paper molt més actiu en la presa de decisions del dia a dia, que al final són les polítiques que ens afecten al nostre dia a dia i al nostre benestar. Això del periodisme de dades, perquè semblaria que hi ha un periodisme que es fa amb dades i un altre periodisme que es fa sense. Llavors, en teoria, tot el periodisme es fa amb dades, no? Sí que és veritat, però, que hi ha alguns mitjans de comunicació, de vegades les seves pràctiques periodístiques s'allunyen del que hauria de ser, doncs, la pràctica de la nostra professió. En relació al que és el periodisme d'investigació, és cert que totes les polítiques de transparència, l'aprovació de la llei de transparència 2014, tota la feina que s'ha fet a nivell de dades obertes, així com la possibilitat del dret d'accés que alguns mitjans estem practicant des de fa temps, tot això obre una nova oportunitat, no? Per aquest tipus de periodisme, doncs, que vagi una mica més enllà del titular més obvi. També és veritat, però, una cosa, que per molta transparència i moltes dades obertes que hi hagi, el principal que hi ha d'haver és periodistes disposats a posar el nas en temes que potser incomoden determinades persones i mitjans de comunicació que tinguin la força i la actitud per publicar aquesta mena de continguts. Llavors, en aquest sentit crític, que és la nostra experiència, nosaltres basem el nostre finançament en la força de 1.600 subscriptors i subscriptores, que al final són els que ens permeten que puguem desenvolupar la nostra feina sense dependències ni de grans anunciants ni de subvencions, i això és d'alguna forma el que et permet dur a la pràctica aquest tipus de periodisme.